Hola, bon dia. Mireu, que us he preparat una feina d'anglès que jo crec que us agradarà molt fer. Val? Aquí a l'apartat d'Àgora sí que és on teniu tota la feina que ja està així preparada perquè la pugueu fer bé. A part de la comprensió lectora, aquesta del RUC i el GEL, uns exercicis de reforç. Això és de la setmana passada, Vull dir que ja hauria d'estar fet, tot això. I això encara més. Doncs agafeu i aquí baix us he preparat una feina d'anglès. Val? Us ho he posat en català i en anglès. Posa English, food and cooking vocabulary. Food és menjar i cooking són verbs d'aquests com tallar, rentar, les coses que ens mengem. Val? I us ho he explicat en anglès també. Choose the correct answer about food. When you finish, send it to alagoratreballem-a-casa@gmail.com. I aquí us ho he traduït en català. Diu, tria l'opció correcta. Quan acabis, envieu a alagoratreballem-a-casa@gmail.com. Sí? I després aquí teniu aquestes dues fitxes, que hi podeu anar clicant a sobre. Sí? Veieu que us hi va? O clicant aquest botonet que he posat aquí. És el mateix, el que us vagi millor. Sí? Us ensenyo primer de tot aquesta que és el menjar. Heu d'agafar i, per exemple, mirar el dibuix i triar quina d'aquestes coses és cocoa, coffee o tea. Sí? Això ho podeu buscar al Google, al traductor Google. Aquest és tea, ja us ho dic jo, ho marco. I això ho vaig fent amb tots els altres. Per exemple, aquest, mango, banana o pear. Banana. Sí? Quan acabeu, poso en castellà perquè ho veieu més bé. Sí? Quan acabeu, cliqueu a terminado. Heu vist, Els heu de marcar tots. Clic, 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 així amb el clic. Es pot fer amb el mòbil molt bé, això. I després dieu terminado. Val? I us sortiran aquestes dues opcions. Comprovar mis respuestas o enviar mis respuestas a mi profesor. Si feu comprovar mis respuestas, a mi no m'arribarà i jo no sabré que ho heu fet. Val? Per tant, m'ho heu d'enviar. Si voleu fer-ho i després tornar-ho a repetir per fer-ho molt bé, cap problema. Però heu de fer enviar les respostes a mi professor. Sí? Per començar, i aquí tot això ho hem d'omplir, però és molt fàcil. Sí? Ara us ensenyo. Nombre, doncs escriviu el vostre nom. Val, invento un nom ara. Anna. Val? Només amb el nom ja en tinc prou jo. Sí? No me poseu cognoms, no cal. Curso, nivell, doncs m'hi fiqueu un 5 o un 6. Depèn del curs que feu. Aquí posarem un 6 avui, o un 5, va. Assignatura, doncs English. Sí? I després, aquí és la cosa més important de totes, que és escriure el correu de l'escola, que el tenim escrit a tot arreu. I és molt important que l'escrivim sense ni una falta, perquè si no, no m'arribarà la feina. Sí, jo crec que ja ens el sabem una mica, però el torno a dir, Es diu a l'Àgora treballem a casa, cs, sense espais ni res, @gmail.com. I quan tenim tot això fet, diem enviar. I a mi ja m'arriben les respostes. Si us surt aquesta etiqueta, li dieu d'acord. Val? I a mi això ara ja m'ha arribat. I a vosaltres us dirà quantes n'heu encertat. Aquí no n'hem encertat cap. Ja ho veieu, perquè ho he fet de prova. Val? Però així sabreu si ho heu fet bé o no. Ara vaig a l'altra. La de cooking verbs, ja us dic que podeu anar-hi clicant aquí o aquí. Provarem aquí ara perquè ho veieu. I el mateix. Aquest és una mica diferent. Cooking verbs. Ens diu read and match. Diu boil the eggs. Boil vol dir bullir. I eggs, ous. Heu de buscar aquestes paraules. Boil, mix, fry, melt, slice, roast. Sí? I després heu de buscar, aquestes també us poden ajudar, eggs, ingredients, meat, butter, onion, chicken, sí? Que són els menjars.
Si agafem el primer, boil the eggs, com que sabem que els eggs són els ous, i boil bullir, doncs quin serà aquest? Doncs miro aquí el número, que és el número 1, i jo aquí escric el número 1. Sí? Després agafo i diu mix the ingredients. Sí? Doncs busco què vol dir mix ingredients, que vol dir barrejar tots els ingredients, que aquí ho tenim aquí dalt. Sí? Doncs diem mix the ingredients. I posaríem el número 2 aquí. Quan acabo, ara ho he tornat, se m'ha tornat a posar en anglès, us ho poso en castellà perquè ho entengueu bé. Terminado. I si us en recordeu, comprovar mis respuestas no, però enviar a mi professora sí. Sí? Vinga. Doncs agafo, vaig aquí i repeteixo, Nombre, Anna, m'ho invento, curso, va, aquest 6è, assignatura, English, email, torno, ja ens l'hem de saber, però hi torno, a l'Àgora treballem a casa, cs de cicle superior @gmail.com i enviar. D'acord? I a mi això ja m'arriba després. I vosaltres veureu les que heu fet bé. Jo només n'he fet una i a més l'he fet bé, imagineu-vos. I això és el que s'ha de fer. Val? Doncs espero que us agradi aquesta activitat.